després d'escoltar a Vicent, la primera és donar-li gràcies al col·lectiu de la Paula, d'Amogades i de Compromís per organitzar aquestes jornades d'estos dies i per comptar amb nosaltres com a Escola Valenciana. Jo soc el president, però represento l'entitat i podria estar jo sí, però podria haver una altra persona. En tenim moltes que estan fent feina prevalent i que sempre de vegades ixen unes cares i són unes altres, però estem tots ahí. Bé, si això queda possible, jo vaig explicar simplement resumint un poquet de fil argumental. Jo, cada vegada que compartir taula amb Vicent, per a mi ja és un honor, una satisfacció i un plaer estar així. Sempre, qualsevol cosa que va contant, vas aprenent. Vosaltres també el conegueu, però hem compartit moltes vegades, jo he estat ahí de públic, avui per no estar així a soles els dos, hem fet la taula conjunta, però heu vist. I està molt bé perquè limitar el temps de vegades és necessari, però va molt bé dir, dona igual, minut amunt, minut avall, no tenim problema, si no teniu excessiva pressa ho anem a fer bé. A veure, la realitat és la que ha contat Vicent, i és la realitat dura, però jo vaig anar-me un poquet a la situació positiva, vaig anar a fer incidència en què tenim que fer, ahir al final Vicent ja ho ha posat, però jo me'n vaig anar més lluny, i ahir he posat uns breus apunts d'història i se la sabeu segur i així els que sou més relacionats en la llengua i en l'escola i en el país, això, i els que sou estudiants o sou gent més jove també ho aneu a reflectir. A veure, este País Valencià ve del Regne de València, dels àrabs, com allò, però això de la llengua ho tenim claríssim. En l'escola valenciana ho tenim claríssim que la veritat de la llengua no té cap problema i que a banda està reconegut en una montonada de sentències, per tant que vagin diguem per què vulguin i que nosaltres som la nostra. Així, de quan en quan nosaltres diguem sí, salut i endavant, sempre avant, nosaltres sempre avant. El 9 d'octubre de 1938 és quan entra Jaume I a València. Va guanyar la batalla d'alguna forma el rei Sallant en aquell moment i va ser el 28 de setembre, que aquesta data no se'n recorda molta gent, però el 28 de setembre, i entrà per la porta de Rosada. Però sempre diuen que és el 9 d'octubre, li donà un temps al rei Sallant perquè s'organitzaren, que se quedaren, que se n'anaren, no sé què, va pactar el que volgué. Però hem de saber que el rei Jaume en aquell moment era un rei federalista ja, perquè en aquell moment era molt avançat per la seva època, anava conquerint territoris, però l'únic que feia era consolidar-los perquè foren seus, però després els deixava que feren. I de fet estaven les Corts i estaven els furs en cada un dels territoris de la Corona d'Aragó. Comentat Vicent, la unitat de la llengua són aquests territoris que compartim, aquesta cultura està ahí, però sí que deixa fer, estaven els furs. Però, què passa? Ara se n'anem a la batalla d'Almansa. El 25 d'abril de 1707, la batalla d'Almansa va ser el colofó final de ja arrematar tot el que havia passat en aquesta guerra de successió, que quan jo la conto als xiquets, jo soc mestre i conto una batalla xicoteta per als xiquets de la lluita entre ells, dels cosins, que aquell no havia tingut de sentència, no sé què, i apareixen les botiflers i els maulets, i la setmana passada fem l'homenatge als maulets a Xàtiva com a ciutat socarrada que en aquell moment passa. Però bé, després de 300 anys d'esta batalla, i algú podia dir, algú des de fora del context del País Valencià, diu, celebreu una batalla d'una derrota, què feu? Això què és? Diu, sí, però és que nosaltres estem dient que este País Valencià, després de 300 anys de lluita i de resistència, continua viu i està molt viu, gràcies a persones que han mantès aquesta flama de la llengua i la cultura i de ser poble durant tots aquests anys. I que ha sigut molt trist tindre-la que mantindre solament dins de casa i en el teu ambient, en el que diríem la teua zona de confort, la teua zona més pròxima. Però està ahí, sempre l'han tingut. I què ha passat? Bé, què passa en aquell moment? Va ser el més gros, que és quan arriba la castellanització. Dins del govern del senyor Felip V, el Borbó, en aquell moment, el que tenim cap a cavall en Xàtiva, els decrets de nova planta es va implantar perquè el seu govern va tirar per aquest camí. Tenia dos sectors dins del camí, dins del seu govern, però va guanyar el sector que propugnava recte i els que han perdut això, per la justa, com diu allò, diu el dret de conquesta, no? De la batalla, i ja està. Aleshores van perdre, i van perdre els furs.
I aquest decret de nova planta el tenim el 29 de juny de 1707. Aleshores, el 29 de juny, el dia de Sant Pere, per recordar-se Xina, sempre tenim algun sant per recordar, i aquest dia també és el que a partir d'ahir va anar. I és quan castellanitzaran els cognoms, vinguen els funcionaris de l'Estat central i a partir d'ahir va anar tota la davallada. Després, se va mantenir la llengua als pobles, al carrer, i on podia, però ja no teníem furs, ja no teníem corts, no teníem ningú dret, l'administració estava castellanitzada, tot això. Però bé, anem a anar més enllà, ja correguem una miqueta més de temps, estem a la Segona República i ahir n'hi ha una forta recuperació. Per què? I tornem, i ara vaig anar al tema de l'escola. L'escola en aquell moment era molt renovadora, molt oberta, molt participativa, i en aquell moment ja aquella escola, que en la República era una escola sòlida, dic sòlida perquè era sòlida de convenciment i de pedagogia, però també de renovació, però també de solidesa d'edificis. En aquell moment van aconseguir, la República va aconseguir, algú diu, volem la Tercera República, jo també, però la República pot ser de dretes i d'esquerres, això no ho dubta ningú, en les eleccions igualment. Estem parlant de tindre rei o no tindre rei, de tindre despesa econòmica per la monarquia o no, això també és una altra. Però dic per els edificis, no sé a la Pobla el context, però jo conec uns quants pobles, jo soc de Massanassa, i justament l'edifici de la República, que és de l'any 32, sí, de l'any 32, l'edifici és l'escola sòlida, i ara en aquest moment és l'Ajuntament de Massanassa. Però són edificis molt sòlids. I mira què casualitat dona que aquesta solidesa com a edifici, com a arquitectura, també li dona el que l'escola estava en marxa a Xina. Què passa? Després de la dictadura, i a partir d'ahir se torna a caure tot, i se queda l'escola fosca, fent una depuració de mestres, tots els mestres, no dic nacionalistes ni valencianistes, no, mestres que estaven en contra del règim i que propugnaven una escola oberta, participativa, democràtica, que educaven valors que sí que foren objectius. Tot allò ho va anar fora i ja a partir d'ahir què ha passat? Doncs no, és el pacte que feu el dictador amb l'Església, que encara continua, i això és una altra també, a banda que tenim monarquia, perquè la tenim, a banda tenim un pacte amb l'Església, que és el concordat. I aquest pacte que tenim amb l'Església està governant el PP a l'estat espanyol, però quan ha estat el Partit Socialista haguera pogut Zapatero en aquell moment no renovar aquest concordat i no ho feu. I per això tenim el que tenim també, a nivell de l'escola concertada, aquests líos. Però en aquell moment, igual que la República va aconseguir alfabetitzar a un gran nombre de la població que tenien un percentatge molt baix d'alfabetització, en la dictadura sí que se va produir en que sí que escolaritzaren la població també, però era l'Església la que tenia el poder de l'escola principalment, perquè tenia el pacte. Però què passa? Que durant els anys 60 n'hi ha un moviment de mestres, els mestres Freinet que diguem, els mestres de l'escola moderna, els mestres de la renovació pedagògica que recuperaren el testic d'aquell moment de la República. Ahí tenim moltíssima gent, tenim, ja sabeu, Carme Miquel és una de les fundadores nostres d'Escola Valenciana i a més també està en aquest moviment, està Alfred Ramos, està Ferran Surriaga, o Roser Santolària, així tenim moltíssima gent d'aquest moment que justament ara van a celebrar 50 anys de la seva activitat durant aquesta dècada. Bé, en aquest cas, nosaltres estem donant el suport, compartim amb ells aquest projecte i ja us l'havíem presentat. També veureu al llarg d'aquest curs que anem a començar en setembre, hi ha una activitat per a celebrar això. I ells ens ho diuen, que nosaltres des d'Escola Valenciana, després dels anys 60, a poc, nosaltres des d'Escola Valenciana alguna coseta hem arreplegat d'ells, és una llavoreta que s'ha quedat allà. Sempre tenim alguna cosa que anem aprenent dels nostres anteriors mestres de mestres. Bé, quan entrem a la democràcia ens salvem entre cometes perquè el govern que comença l'autonomia, si no anem a entrar en l'autonomia, com anar creixent l'autonomia ni el procés de transició, això és una altra cosa, però el 23 de novembre de 1983 és quan se va aprovar la llei d'ús. Se diu la llei d'ús d'ensenyament, ús d'ensenyament del valencià.
Clar, ahir n'hi ha alguns trossets que són de l'administració, com ha puntualitzat Vicent, però que no s'han dut a terme. O sigui, la llei d'ús, malauradament, no l'ha desenvolupat. Era xicoteta, és xicoteta. No la van a derogar, ja ens ho han dit que no la van a derogar. Per tant, nosaltres anem a demanar una altra cosa, que és una llei d'igualtat lingüística, i estem ahí. Dale que te pego, que avui, ara quan acabem, us diré perquè us convide a una assignatura i a una recollida d'informació. Tot això se va aprovar, i veureu, o sigui, les Corts d'aquell moment, la feina de reconstruir un país i de començar de zero, en aquell moment també hem de reconèixer que el Partit Socialista d'aquell moment estava el conseller Ciprià Siscar i feu el que podia ser en aquell moment el context. Per tant, la llei d'ús, amb tots els respectes, segurament no podrien escriure més coses que podien escriure, però una altra cosa és escriure-les, una altra cosa és aprovar-les i una altra cosa és aplicar-les. I això és la que no s'ha fet en ningú govern, i menys els 20 anys del PP, per suposat. Aleshores, en les Corts itinerants que anaren a parar a Alacant, això us ho conto com a la gent més jove sobretot, va ser aprovada sense cap vot en contra. Aquesta feina que se feu per aconseguir que no se... O sigui, quan algú diu, aquesta llei tenia un consens especial. Ningú havia dit res en contra. Ara, hi havia unes quantes abstencions. Se podeu imaginar de quins partits en aquell moment, les que se van abstendre. I bé, en aquest sentit, la llei d'ús tirà endavant i Vicent Pasqual i un equip de la conselleria d'aquell moment tiraren endavant i hi havia un model educatiu per a tirar endavant, però no li tiraren la valentia en la que hauria sigut necessari. Tampoc el context del País Valencià és el mateix que Balears o que Catalunya. Per tant, aquestes friccions que se poden produir i que no han tingut aquesta decisió directa de fer-ho, no han fet que l'escola de Valencià tingui aquest percentatge que hauria de tenir, anar creixent a poc. Creixia, les línies en valencià anaven creixent, se podia fer una línia en valencià, per demanda social, perquè n'hi havia una recollida d'assignatures i n'hi havia moltíssima gent de pressió social que demanava la conselleria i la conselleria autoritzava que en aquest poble i l'escola X poguera començar en valencià. Podria ser que el claustre s'ho creguera moltíssim i demanava tindre-ho en valencià, o podria ser que l'administració educativa planificara en algun lloc o en algun districte d'una ciutat gran i diguera així fa falta una escola en valencià. Aquesta última part no era tan decisòria, vull dir, no era tan directa i no s'aplicava tant en les altres dues solucions. Bé, què ha passat? Que va anar creixent, però quan recorde, jo soc mestre i he estat 3 anys, fa 20 anys vaig estar 3 anys d'assessor de valencià en la conselleria que 2 anys era de socialista i un altre any que vaig compartir ja era del PP. El primer conseller del PP ens va dir als assessors: enguany hem d'obrir igual de línies en valencià que l'any passat. Això s'ho va dir en una taula de reunió, molt directe, per complir això. Ja està, ja no ho fem més. Al següent conseller que canviaren, anaren cap avall. O sigui, ni obriren més ni res, sinó que al revés, frenant i intentar ficar la cameta o les pedres a les rodes, com diguem, no? I ara què passa? Us posa així un titular de retrocés de recuperació del valencià i clar, tenim lleis educatives que no depenen del País Valencià, que són estatals, i tenim la LOMCE. A tot això podem veure tot el que hem pogut anar fent en tots els llocs, en totes les normatives, en totes les lleis, siguin autonòmiques o estatals. Tenim la Constitució que diu que les llengües són patrimoni de l'Estat i que són ja que recuperar-les i cuidar-les, però després no fan ni mitja. Tenim l'Estatut també diu, en l'article 6è, diu moltes coses sobre el tema. Està parlant també que tenim el dret d'aprendre-lo i d'usar-lo, però no tenim l'obligació en ningú lloc. Aleshores, això també està ahí. Bé, totes les lleis demanen que l'alumnat domini de manera equilibrada, tinga un domini suficient de les dues llengües oficials d'ací del territori, el valencià i el castellà. Però després no s'ha complís, ni s'ha fet el seguiment, perquè clar, durant 20 anys, en compte de tirar endavant això que diem de l'inici en valencià, se frenava i hem mantingut les que hem pogut perquè n'hi ha un activisme de les escoles i dels mestres que treballen en aquestes escoles que anònimament hi ha moltíssima gent
que formigueta cada dia fa feina per a sensibilitzar, o sigui, ja no és ensenyar valencià, és ensenyar a aprendre valencià i és ensenyar a estimar aquesta llengua. O sigui, si no la coneixes no la pots estimar. Què ocorreix? Que en aquest sentit, durant 20 anys, això s'ha anat frenant i, mentrestant, han anat potenciant les escoles concertades. L'invent de la concertada és un invent del moment del govern socialista a nivell estatal i era una jugada pactada amb l'Església, així no, també per concordat altra vegada. Aleshores, tenien que jugar a això i la pregunta era fàcil. No s'atreviren a fer-la i de moment tampoc. Els nostres governants actuals aquesta reflexió també la tenen. De fet, nosaltres, l'Escola Valenciana, tenim de quan en quan converses amb la Conselleria per a regular coses i intentar col·laborar o intentar veure el sistema educatiu, com millorar-lo, ara entrarem en el decret, i la pregunta era fàcil, era a l'escola concertada de la dictadura. Moltes gràcies per la feina que heu fet, per adoctrinar, perquè eren adoctrinament de lo que era l'ideari de la dictadura i religiós, per suposat. Però ja està, a partir d'ahir passes a ser pública, a la xarxa pública directament, o te quedes de privada total i no passa res, i t'apanyes com pugues. I no passa res. Aquesta pregunta està per fer i no s'atreveixen. És com la pregunta de volem una república o volem una dictadura, una monarquia. Aquesta pregunta tampoc se fa. Doncs està igual. Què tenim? La més recent, la més recent forta és la de la 11. Encara està per derogar. A veure, ara estan votant els pressupostos, heu vist la votació com va, veritat? Ningú planteja, ningú dels que estan aquí, en el Congrés, planteja fer una votació com la que han fet en els pressupostos per a dir, anem a donar-li pel sac al PP, anem a tombar la 11 directament. Sols necessiten 176. En 176 tenen prou. Heu vist els números com van, no? Que ha hagut una llei que li diu al senyor Montoro, el diputado número 176 és vostè, prepara la xaquera. El de Canari diu ahir això, això ahir mateixa. Però nosaltres tenim que fer la mateixa pregunta. Algú d'allí